Prop d'una cinquantena de treballadores del sector de la neteja s'han manifestat aquest matí a la porta de l'Hospital de Mataró, aturant d'aquesta manera la seva jornada laboral. Han exigit el pagament de la gratificació anunciada per al personal sanitari i sociosanitari, que encara no han rebut, i demanen l'abonament del plus per perillositat establert al conveni. També reclamen que se'ls visibilitzi igual que el personal sanitari. El que estem reivindicant és que per part de la Generalitat se'ls ha proporcionat una paga als sanitaris i no tenen en compte que les dones de la neteja han estat en primera línia i també se'ls hauria de donar aquesta paga. Realment som les grans oblidades per part de totes les dependències. On treballen les dones de la neteja no es tenen en compte que elles estan a primera línia en tot. Per part de personal, poder alguna sí, però realment no. No hem tingut cap valoració ni per part d'ajuntaments ni per part de cap institució pública. Algunes de les professionals de neteja han estat contagiades per la Covid-19 durant la seva jornada laboral a l'hospital. De fet, asseguren que no se'ls ha proporcionat cap material de protecció i que moltes han hagut de fer-se elles mateixes aquest equipament. Tenim constància de que sí, que n'hi ha dones de neteja que han estat amb l'enfermetat, amb el Covid-19. No, al principi igual que tothom, sense EPIs i han tingut que treballar sense cap mena d'EPI, o EPIs fets per elles mateixes o com ben podien. Però sí que és veritat que hem estat tota Catalunya amb falta d'EPIs i han estat igual elles. Juntament al personal de neteja s'hi han sumat treballadores del restaurant del propi hospital.